Al desembre de 2016 es va presentar per part de l'Oficina Antifrau, per part d'aquest director, al Parlament de Catalunya les directrius de treball de l'oficina, elaborades, he de dir-ho, amb l'aportació, de fet, era una elaboració col·lectiva de tota l'oficina, de tots els membres de l'oficina, i es va prendre el compromís de tirar endavant el projecte de riscos per la integritat a la contractació pública que ha estat impulsat per la direcció de prevenció, bueno, per la direcció de l'oficina, però evidentment en particular per la direcció de prevenció d'aquesta oficina. Això, l'oficina antifrau ha impulsat aquest projecte i que jo no les explicaré ara en detall perquè les meves col·legues, la senyora Lara Baena i Anabel Calvo, que seran les que faran la primera ponència en aquest aspecte, se l'explicaran en millor detall perquè són autores, diria, quasi materials o sense el quasi, i sota la zona ànima i cos del projecte i amb el director de prevenció, que és l'Òscar Roca, i amb la col·laboració de tots els membres de l'oficina, però en definitiva també s'ha de fer el reconeixement a aquells que fan la feina de manera directa. Aquest projecte, que nosaltres en aquest primer cicle volem presentar-los a vostè, té una metodologia particular. Com es va explicar ja al primer document, perquè he de dir, i tot i que sigui, en fi, amb el parèntesis que correspon, cada document que nosaltres hem fet, fins i tot el metodològic, el de projecte, està publicat a la nostra pàgina web, és públic, segurament alguns o molts de vostès l'hauran llegit, i tindran, de fet, les meves paraules, és una repetició de les coses que allà es diuen. La metodologia del nostre treball, jo diria que és força sofisticada, i serà explicada en detall, com li he dit, per a aquestes persones que són les autores materials. Jo vull avançar-les que aquest projecte exigeix interacció. Interacció amb tots i amb totes els que, per la raó de la seva feina, sigui com a empleats públics, sigui com pels seus coneixements, els interessa aquesta qüestió i tenen experiència sobre aquesta qüestió. Nosaltres volem contrastar els nostres projectes, la nostra feina, amb aquestes persones. De fet, aquesta jornada inaugural que presenta el primer cicle és solament la presentació. Nosaltres volem que durant els propers mesos de gener i febrer del proper any, durant aquests mesos es convocaran també 4 jornades per presentar els resultats dels 4 últims documents de treball, és a dir, el que refereix als factors personals generadors de riscos, el que refereix als factors organitzatius també generació de riscos, perquè en definitiva aquesta és les feines que es fan, els factors procedimentals i els factors potenciadors, aquests que són més transversals, potenciadors i perpetuadors dels riscos, amb els resultats, amb el resultat que recolliran a l'informe de diagnosi que es presentarà, es farà aquesta presentació al Parlament de Catalunya i continuarà també per fer les propostes, les alternatives, les eines que nosaltres fem, la proposta que fem, perquè ha de quedar ben clar que l'oficina antifrau està fent una feina en aquest sentit, però la seva voluntat no és fer una publicació, que també sortirà perquè és aquí. La voluntat de l'oficina és que això afecti a la realitat amb la que s'ha de ser aplicada, que tingui un impacte, que en definitiva això es fa perquè millori la governança, millori la contractació, en aquest cas en particular que estem referint. Ja vull agrair a les més de 400 persones, empleats públics, que han participat en els tallers d'anàlisi de riscos, a les institucions que han col·laborat amb la seva expertesa i amb els que des de dintre o des de fora de l'oficina han participat, han revisat i han millorat els documents. I també, evidentment, a tots els intervinents en aquesta jornada, perquè des de les diferents perspectives seran, o sigui netament preventiva o més contingent, perquè plantegem aquestes, hem vist de fin de plantejament, ens enriquiran a tots i ens permetran que el nostre treball sigui més efectiu. Gràcies a
a la fina la col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics, gràcies a la Direcció General de Contractació Pública, a tots vostès, als intervinents, repeteixo, i que espero que aquesta jornada sigui profitosa per tots vostès, i evidentment ho serà també per nosaltres. Moltes gràcies.